o sigui, si vens al cau fem grups dels dos sexes i algun nen a vegades, no dic tots, que diu, per exemple, nens contra nenes. No sol agradar. Potser no ens estem adonant que aquí s'estan establint rols i tal, però és que al nostre cau ni ho hem parlat, això jo què sé, de fer un espai de cures, de fer un espai no mixta, qualsevol cosa. No es parla. Ningú pot assemblar-se molt a una altra persona, hem de ser com vulguem. Jo crec que el millor és ser tu, treure la teva personalitat i mostrar tu qui ets. Jo crec que sí que som iguals, només que ens separem, fan grupets de nens i les nenes fan grupets de nenes. Ens separem per això, però jo crec que sí que hi ha igualtat. sí que també pot passar que hi ha alguns grups doncs, que hi ha més dones i alguns altres que només hi ha homes, però després a l'hora de fer una activitat s'ajunten i no hi ha cap problema. No, perquè, per exemple, hi ha molts esports que encara no poden jugar a les dones o tothom coneix els jugadors de futbol, però a les jugadores no. Perquè les dones es vesteixen d'una manera i els nois d'una altra. I també les noies juguen a futbol però no són tan famoses com els nens i el patinatge és més amb nenes que nens. Jo trobo que està bastant igualat. Crec que és un lloc on podem estar tots i podem parlar de tot. Crec que al cau no hi ha diferència entre nois i noies. Perquè els nens juguen més de lluites i les nenes no. I les nenes són més sentades i els nens fan menys cas. Es porten més malament. Que no es parla al cau. Vull dir, és una cosa que està bastant amagada Sí, i jo crec que s'hauria de posar una mica sobre la taula. sí, perquè també hi ha molts nois al cau que volen tenir molt el paper de lideratge i en plan volen ser ells qui diuen com s'ha de fer cada cosa, saps? I com que no deixen el seu espai moltes vegades. A veig bé, és una igualtat, no hi ha diferències, hi ha la igualtat normal. Tots podem participar en el mateix i tot, i llavors jo em sento molt a gust i trobo que està molt bé. I que és un lloc on podem estar tots a gust i que tots mostren el millor d'ells mateixos i el pitjor i aprenem tots i que és la igualtat i tot.